Fundació Miquel Valls és una fundació que està treballant per l'ELA, per l'esclerosi lateral amiotròfica, i ens han nominat per això de l'Iceberg. Llavors no hem trobat una gallada prou gran, hem decidit anar als Pirineus, com ja estem als Pirineus. L'aigua d'aquesta piscina que intuïu està molt freda, però hem decidit fotem-ho més freda. Llavors ens tirarem nosaltres al bucket. Hem vist experiències d'altres i no funciona gaire bé, llavors hem decidit tirar-nos nosaltres i no tirar-nos la piscina per tornar. Qui volíem nominar, nois? En Ramon Jané, perquè creiem que ha de ser molt xulo veure'l cantar mentre es mulla. I en Màrius Serra, que faci un embarbussament mentre es fot el cubo per sobre. La galleda, el cubo no és... El paquet. El paquet. En tot això ens mullarem i farem una donació a la Fundació Miquel Valls. Vinga. Vale, esteu preparats? A la una, a les dues i a les tres. Doncs no era tant, eh? No era tant. M'esperava una cosa. Jo també. Està mitificat. Està mitificat. Tu, jo això ho faig les vegades que faci.